Un barri nou de poc més de 2 anys i pràcticament sense estrenar. Així és la part baixa de Torre Baró. La societat pública regesa del Consell Comarcal hi va fer diverses promocions de pisos socials de compra en un punt a tocar de tren, metro i altres serveis. Però la crisi i el preu elevat que se'n demanava no els han donat sortida. L'Ajuntament vol posar fre a aquesta situació i en els propers 6 anys destinarà 3,5 milions d'euros per subvencionar la meitat del lloguer de 190 pisos. El preu mitjà serà de 300 euros, una quantitat que vol servir d'esquer per a nous veïns. Però no seran els únics. L'operació Torre Baró inclou la compra d'aquest altre edifici per 9 milions d'euros per a docents, estudiants i investigadors gràcies a un acord a punt de tancar amb la UB. Nosaltres, com a administració pública, no podem admetre que hi hagin habitatges públics que estiguin buits en una situació com la que hi ha i prenem una decisió que jo crec que és una decisió important. El consistori també té previst ben aviat treure a concurs les obres per condicionar aquesta plaça. Amb l'urbanització d'aquest espai es vol dignificar aquesta illa central perquè ajudi a activar la vida veïnal i comercial al barri. Volem que vingui gent jove, volem que aquesta gent jove s'instal·li, faci vida, tingui fills, famílies, etc. Omplin les escoles, que tenim ara un problema greu. A banda d'aquesta inversió a Torre Baró, l'Ajuntament també comprarà a Regesa 4 solars més per fer-hi un parc d'habitatge públic en un futur.